locals on les competències no són de l'Ajuntament, sinó del govern valencià. Esperem que vostès segueixin reivindicant, ja que ara tenen el poder absolut i manen a tots els llocs. En quant a les inversions, vostè ens ha detallat totes les inversions que presenten els pressupostos, unes inversions per valor d'1.276.525 euros i que vostè ha relatat abans, no vaig a tornar jo a repetir, però totes aquestes inversions són a costes d'operacions de crèdit. No n'hi ha cap inversió en financiació pròpia. Això es ve repetint any rere any. Vostès és lo comido por lo servido, los ingressos i els gastos es gasten tots i si hem de fer una inversió hem de demanar crèdit. Tot això, totes aquestes inversions s'han pagat en crèdit. S'han financiat, no s'han financiat, mai s'han financiat en fondos propis que podrien obtindre retallant gastos. Però com he dit, no només retallem gastos, sinó que damunt els augmentem. Devem 12.484.497 euros, crèdits dels quals s'amortitzaran 1.652.000 euros. Això representa que l'Ajuntament de Benicarló presenta un endeutament del 73,9%. I això tenint en compte que en l'anterior legislatura, els últims 2 anys, s'han fet pràcticament totes les inversions en fondos del Plan E i del Plan Confiança. Si totes aquestes inversions, o algunes, les hagués tingut que financiar l'Ajuntament, quin seria el nivell d'endeutament? Impossible. Li recordo que han arribat 13 milions d'euros en els últims 2 anys, que és més que el deute de l'Ajuntament. Per una altra part, totes aquestes inversions considerem que no són inversions productives. No veiem cap inversió generadora de riquesa, cap ni una. Inclús hi ha algunes, com per exemple que ens han sorprès, com la rehabilitació de l'actuació de la capella del MUCB, on recordo que el senyor alcalde va sortir dient a la capella del convent que havia buscat 2 empreses que financiarien la rehabilitació i ara consignem 159.000 euros per a la rehabilitació del convent. O sigui que això també ho hem de tenir en compte. Nosaltres pensem, hi ha aquí una de les partides, que és la revisió del Pla General, que com us he dit és per l'equip redactor del Pla General, que totes aquestes partides pressupostàries totes aquestes inversions són inversions no productives. I de fet, la inversió millor que podria fer l'Ajuntament de Benicarló seria aprovar el Pla General. Però, realment vostès volen aprovar el Pla General de Benicarló? Perquè si és així, per què no s'han consignat els 300.000 euros de l'ISA, que és l'informe de sostenibilitat ambiental? Això ho haguéssim de poder consignar. Si és que enguany s'ha d'aprovar el Pla General, això hauria d'estar als pressupostos de l'Ajuntament. On estan les inversions generadores de recursos? Nosaltres pensem que aquestes inversions no aporten cap tipus de riquesa a l'Ajuntament. I torno a repetir que l'únic que fem és